A la Universitat de Barcelona, i segons l'Estatut de la UB, el català és la llengua pròpia i oficial, d'ús institucional, administratiu i docent. El castellà també és llengua oficial. El principi de transparència consisteix a fer públic en quina llengua s'imparteixen les classes, i així s'anuncia als webs de la UB abans de l'inici de curs. L'alumnat té dret a triar la llengua oficial que prefereixi per redactar els treballs, respondre als exàmens o exposar els treballs de final de grau i màster. La bona pràctica de la transparència lingüística garanteix la fiabilitat i la qualitat de les dades de la llengua de la docència, els graus i els màsters de les diferents facultats. Aquestes dades es publiquen cada any i són un indicador de l'evolució de la llengua de la docència. La transparència garanteix la seguretat lingüística. Claredat, compromís, seguretat, respecte.